Aquí, si voleu, us podeu seguir el tutorial aquest d'aquí. Jo de moment li diré que no. Anem a veure coses que tenim per aquí, d'acord? A veure, aquest menú, depenent del tema que tinguem instal·lat, ens mostrarà unes coses o no. N'hi ha que són sempre les mateixes, com identitat del lloc, menús, widgets, ajustes de la pàgina d'inicio i el CSS addicional. Això sempre ens sortirà a tots els temes que tinguem instal·lats. Ara més endavant veurem com canviar els temes. Però ara, per exemple, anem a veure. Aquí, ajustes de la pàgina d'inici. Ens diu, aquí podem escollir quan algú vagi a inici què es mostrarà, d'acord? Com que això el que volem nosaltres és que sigui un catàleg online, després veurem com podem fer que això sigui una pàgina web i a més el nostre catàleg online, li direm que volem que sigui una pàgina estàtica i ens diu la pàgina d'inici quin serà. I d'entrada nosaltres li direm la botiga. I donarem a publicar. I ara tothom, quan entri a l'inici, anirà a la botiga. Vale. Què més? Aquí em diu WooCommerce. Això d'aviso en la tienda, si ho activem, és un avís que ens sortirà aquí dalt de tot. Mira, ara surt aquí baix. Ens diu, esta és una tienda de demostració per realitzar proves. No se completarà ningú. Aquí, si voleu posar algun avís als vostres usuaris, el podeu escriure aquí, d'acord? El que escriviu aquí es mostrarà aquí baix. Tornem enrere. Catàleg de productes. Aquí què ens diu? Visualització de la pàgina de la botiga. Aquesta. Escull que vols mostrar a la pàgina principal de la botiga. Aquí ens dirà mostrar productes o, si li donem a mostrar categories, veurem que ens mostrarà les categories que tenim per defecte a la nostra botiga. En aquest cas, samarretes, i veieu que ara sí que ja ens està mostrant la imatge que havíem triat abans. Hem vingut aquí, la categoria principal és samarretes, i ens està mostrant aquesta samarreta que és la que havíem posat nosaltres. Hi ha l'altra opció que és mostrar categories i productes. Llavors aquí ens mostrarà la categoria i després els productes que tinguem. Això ja dependrà de vosaltres com voleu que es mostri el vostre catàleg. Si voleu que d'entrada es mostrin les categories, doncs ho deixarem així. Aquí em diu visualització de les categories. Escull que mostrar les pàgines de les categories de productes. Aquí el mateix. Si volem que quan algú cliqui a la pàgina de la categoria, aquí ara ens sortirà mostrar els productes, perquè és el que tenim aquí posat. O sigui, donem a mostrar subcategories, ens mostrarà les subcategories que tenim dintre d'aquella categoria. Dintre de les samarretes havíem creat la categoria ASICS i samarretes de noi. A veure, i em penso que havíem creat també de noia. I no sé per què no em surt. A veure, subcategories i productes. Possible, vale, un segon, perquè com que li donarem a recarregar la pàgina. Vale, com que no té cap samarreta assignada, no em mostra. Vale. Mira, anirem aquí, en els productes, i direm que qualsevol d'aquests productes, veieu que aquí ens surten les categories ASICS, samarretes de noi, doncs aquesta d'aquí, cliquem a edició ràpida, i aquí direm que aquesta és una samarreta de noia. Vale, si ara venim aquí, no, aquí, que és on estàvem, anem a refrescar la pàgina i ara sí que ja ens hauria de sortir samarretes. Vale,
samarretes ASICS, samarretes de noi, samarretes de noia. I veieu que ens surt fins i tot la quantitat de samarretes que hi ha. Si us fixeu aquí en surten dos, per què? Perquè aquestes dues samarretes, les dues són de la categoria ASICS. Vale. Què més? Pàgina de producte... Això és igual, perquè com que és catàleg no ens afecta. Catàleg de productes... Aquí, quants productes per fila s'han de mostrar. Aquí, si veieu, si n'afegim més, es farà més petit. I això vol dir que quan tinguem molts productes sortirà 1, 2, 3, 4. D'acord? I quantes files per pàgina? Aquí, si mostreu 4, es mostraran una filera, dues fileres, 3, 4 fileres. I després ens sortirà aquí baix com un menú de paginació, allò de una pàgina, segona pàgina, tercera pàgina, etc. Si aquí li poseu 1000, aniran sortint totes les categories que hi ha, d'acord? Què més? Les imatges de producte. Això és per si voleu que retalli les imatges en quadrat, o si voleu que no la retalli. I llavors es pujaran tal qual s'han pujat. Jo per defecte clicaria, la deixaria així tal qual. I això de finalitzar compra és per si voleu, en cas que sigui botiga online, cosa que jo d'entrada ara no ho recomano, les coses que voleu que siguin opcionals en això. Això més endavant ja ho veurem.